4 de cada 5 infants menors de 2 anys tenen fotografies seves a les xarxes socials. L'estiu és l'època de l'any en què pares o familiars més en pugen. La policia alerta dels perills que pot comportar aquesta pràctica. Diuen que d'entrada el primer que fa és vulnerar el dret a la privacitat dels menors. El primer biberó, la primera passa, el primer bany, Nadal, Pasqua, la celebració del primer mes, el segon, el que en fa 10, moments entranyables que ja no ens conformem en mostrar només a la família. La forma que tenemos de sentirnos bien, con la aprobación externa. Tampoc no crec que passi res, que posis fotos dels teus nins en les xarxes socials. Da un poco de miedo, la verdad. Orgullosos dels nostres fills, els exposem al públic més genèric fins i tot ja abans de néixer. 4 de cada 5 infants menors de 2 anys apareixen a les xarxes socials. Exponemos demasiado, demasiadísimo. Esto tendría que parar ya. Ja viuen amb aquest ambient. Yo me expongo si yo quiero, pero no exponer a nadie. Així és fàcil que amb una mitjana de 2 fotografies per setmana, en tenir 10 anys, els infants tinguin ja més de 1.000 imatges seves circulant per internet. Una empremta digital que anul·la per complet la seva privacitat. Quizá mañana o pasado, pues esos menores digan a sus padres, oye, papá, mamá, ¿por qué? Això se pot tornar en contra dels pares. De quina manera? Pues demandes civils per accions contra la intimitat, contra la pròpia imatge, contra el sonor, inclús denúncies penals. Aquest simple clic pot, a més, comportar riscos inesperats. La utilicen para acosarle, para hacer ciberbullying, para reírse, para poner comentarios, ¿sí? Cuando lo podíamos haber evitado perfectamente. O a lo mejor, pues algún groomer, estos depredadores sexuales que andan por la red, pues utilizan estas fotografías para intercambiarlas con otros groomers, con otros pederastas. Consciència i sentit comú és el consell principal que donen els experts en un món on tot el que compartim avui queda gravat per sempre.